Estic a Coll de Jou, al Port del Comte. Fa un dia radiant i ho aprofitaré per fer una pujada hivernal a les parts altes del Port del Comte. Pot ser una ruta interessant, a veure què tal surt. Aquí teniu el mapa general de la ruta que ara us explico. Surto de Coll de Jou, segueixo un tram la pista que puja cap al Pla de Besiers, però la deixo aviat per seguir pel primitiu camí que passa per sota de la pista. Travesso el torrent d'Ordoll, que potser és el pas més complicat, i pujo fins al primer xalet, on inicio la pujada cap al Pla de Besiers seguint el camí de la costa dels Prats, un camí molt panoràmic. Un cop a dalt al Pla de Besiers, passo pel mirador d'Ordoll, m'introdueixo al Pla de Besiers, que el travesso en direcció a llevant, fins que arribo a un corriol que em puja fins al cap de la Carena i al cim de les Morreres. A partir del cim de les Morreres baixo per la carena de Coma Sentinella amb unes vistes espectaculars, travesso Coma Sentinella i seguidament segueixo tota la serra del Querol, on trobo també un mirador, i al final de la serra del Querol trobo el Portell del Llop, un pas una mica complicat però que es pot fer sense massa dificultat. Segueixo llavors una pista que em porta fins a la pista del Querol i segueixo pel primitiu camí que passa per Prat Jaient, on trobo de nou la pista que em porta fins a Coll de Jou. Estic a Coll de Jou, al costat de la font, a punt de començar la ruta. Aquí dalt es pot veure una mica el Port del Comte, que com veieu, a la banda Sant Sud no té gens de neu. A veure què em trobaré dalt. Començo pujant per la pista del Pla de Besiers, que la seguiré poc tros perquè aviat em desviaré per seguir per l'antic camí. Ja he deixat la pista i ara segueixo ja per l'antic camí que anava cap al Montnou. Estic al Clot de les Carolines, que és una antiga zona de pastura i que em comunica de nou amb el camí que va cap als Prats de Canalda i al Montnou. Aquest camí dels Prats de Canalda havia estat un camí molt important. Per aquí baixava tot el material de la muntanya, per aquí passava tot el bestiar que anava cap a dalt la muntanya i també cap al veïnat del Montnou. I ara és un camí que ha quedat en desús, però que encara es conserva en força bon estat. Passat el torrent d'Ordoll, el camí es converteix en una antiga pista i ja començo a trobar una mica de neu. Estic a 1.700 metres d'alçada. Arribo a les runes del primer xalet. Aquí creu la pista que va cap a dalt al Pla de Besiers i també al Montnou, amb una bifurcació que em queda a la meva esquerra, i continuo pujant per l'antic camí de la costa dels Prats. El primer camí per vehicles de 4 rodes que va existir per pujar al Pla de Besiers. I de cara en queda només algun vestigi, però s'ha convertit ja en un corriol. Com es pot veure, el camí és força fresat, però no sembla que hagués estat una pista en algun tram com aquest. Al fons, les Morreres, el cim que pujaré avui.
És un camí que té un pendent força suau, atès que això havia estat una pista de vehicles. El que sí que té és unes grans panoràmiques. Fixeu-vos, aquí davant, al cim de les Morreres, al que em dirigeixo, aquí també es pot veure la pista del Montnou, jo l'he seguit per sota mateix, tota la plana de la Catalunya central, aquí sota en primer terme els Prats de Canalta, aquest cim d'aquí és el Puig Sobirà, i a la llunyania puc veure Montserrat i també en aquest cas la broma del riu Segre. Aquí tenim la corba de l'antiga pista, aquí davant em queda enfonsat el torrent d'Ordoll, i aquí gira ja per anar a buscar el darrer tram cap al Pla de Besiers. Ja sóc a dalt del Pla de Besiers, a la seu vessant més septentrional. I ara sí, aquí comença ja a veure una mica de neu. Arribo al mirador d'Ordoll, una bona balconada sobre el Solsonès. Estic seguint el sender senyalitzat que dona la volta al Pla de Besiers. Vaig trobant plaques de neu i ara és qüestió d'anar-les esquivant, intentant passar pels llocs amb menys neu. Però com es pot veure, la pujada de les Morreres de moment es veu factible. No hi ha massa neu. Vaig pujant pel mig del pla, buscant les zones amb menys neu. El Pla de Besiers és la zona més important de pastura del Port del Comte. Té aproximadament unes 100 hectàrees de terreny pasturable i pertany, en proporcions diferents, als termes municipals de la Coma i la Pedra i de Guixers. A l'estiu, per aquests indrets que ara estan plens de neu, hi pastura una bona quantitat de caps de bestiar boví i equí. I, com us podeu imaginar, pedalar per aquests prats és un autèntic plaer. I fer-ho amb la solitud que ho estic fent en aquest vídeo, per mi encara més. Aquí teniu una vista aèria de l'extrem sud del pla. Jo pujaré fins a la part superior d'aquest pla i a partir d'aquí pujaré fins al cim superior de les Morreres, aquest que veieu aquí. Si giro la vista cap al nord, m'apareixen els plans de la Bòfia
zona extensa també de pastura, i més enllà les parts més altes del massís, amb el padró dels Quatre Batlles. I aquí teniu el Pla de Besiers. Abans d'arribar a dalt em trobo aquest ramat d'isards. I em disposo a fer ja els darrers metres fins al cim de les Morreres, que hi arribo pedalant còmodament. Les Morreres és potser el mirador més privilegiat del vessant sud de la serra del Port del Comte. Fixeu-vos, aquesta és la carena que hi ha al cim de les Morreres. Al fons, la serra d'en Sija, la serra d'Albert i amb una mica de neu, el Cadí. Aquest bosc de la vessant nord de les Morreres s'anomena les Tronques, més enllà els Plans de la Bòfia. I si vaig girant cap a l'oest, el Pla de Besiers i el cim de les Morreres. Inicio la baixada cap a Coma Sentinella. La baixada de les Morreres com a Sentinella és una baixada preciosa, amb unes panoràmiques extraordinàries. No té cap dificultat. Aquí podeu veure a la meva dreta queda Coma Sentinella i a la meva esquerra queda Coma dels Marrans. Aquesta és la baixada cap a la Coma Sentinella, que s'endevina aquí sota, i al fons hi ha la serra del Querol, que és la que resseguiré tot seguit. Però primer faré una aturada a Coma Sentinella perquè és un dels llocs més poc coneguts i més bonics del vessant sud de la serra del Port del Comte. Fixeu-vos, és una planúria molt extensa, amagada i arrecerada dels vents del nord que a l'estiu hi pasturen forces caps de bestiar, sobretot boví. I a la que surts en vista dels Espadats, s'obre tota la Catalunya central al fons, podeu veure fins i tot Montserrat, Sant Llorenç del Munt i en primer terme la Vall de l'Hort, amb el Tossal del Codó, el Santuari de l'Hort, Sant Llorenç al centre de la vall i al fons els Rasos de Peguera, la serra d'en Sija i la serra d'Albert. I aquí davant les tarteres de la serra del Querol que ara resseguiré. Estic a Coma Sentinella. Estic ara aquí travessant aquesta zona amb una mica de neu per anar a buscar la carena, perquè allà no hi trobaré tanta inhibició i pujaré molt més bé. Aquí tinc un ramat d'isards ben a prop, però com que tinc el vent en contra, els puc veure de ben a prop. A l'hivern
tenen el pelatge molt més fosc que a l'estiu i per aquí les tarteres del Querol és molt freqüent trobar-los en aquesta època hivernal. Arribant al mirador del Querol. Aquí sota l'estació d'esquí amb la mica de neu que tenen. Aquí tinc el mirador. Una bona panoràmica sobre la vall de l'Hort. Unes panoràmiques excel·lents amb un dia fred, un dia d'hivern, però un dia d'hivern poder pedalar per aquestes carenes amb aquestes panoràmiques, això no té preu. Baixant pel sender dels Orriets, encara amb una mica de neu. Es baixa prou bé. Això són els Orriets. Un pradell molt bonic. El sender surt a la pista que van construir per poder arribar al punt d'enlairament de parapents i ara pista avall a buscar la pista del Querol. Ja soc al mirador de l'Art i ara a partir d'aquí ja inicio la baixada cap al vessant sud del Port del Comte pel camí del Querol. Faig una visita als coms de la Font del Querol, que els tinc, que estan ben glaçats. Ara aquí deixo la pista del Querol per seguir pel camí vell. Aquest era el primer camí que hi va haver, que venia de Colldejou cap al Port del Comte pel seu vessant sud. És un caminet que va baixant suaument i molt bonic. El sender surt a la pista de Prat Jaient, a la que em dirigeixo ara,
I fixeu-vos, fins ara no havia trobat neu i ara aquí trobo en aquestes obagues aquesta neu amb què estic anar al tanto perquè està ben glaçada. Arribo a Prat Jaient i em disposo ja a fer la darrera baixada fins a arribar al punt de sortida. I finalment arribo de nou a Colldejou, on acabo aquesta magnífica ruta hivernal al Port del Comte.